Experimenta. Hola, jo sóc l'Anna Roque, sóc investigadora del programa d'Agricultura de l'IRTA, és de l'Institut de Recerca i Tecnologia Agroalimentaris en Catalunya, i entre altres coses investiguem sobre el benestar de peixos. I per què volem treballar en benestar de peixos? Bàsicament perquè els peixos, tot i que no es poden queixar, s'hi poden patir. I si poden patir, i nosaltres som responsables d'aquests peixos, hem d'assegurar que estan en una situació òptima de benestar. I què vol dir que els peixos han d'estar en una situació òptima de benestar animal? Han de complir-se unes certes condicions. Han d'estar ben alimentats, han d'estar ben allotjats, han de tenir bona salut i, finalment, han de poder expressar un comportament adequat d'acord a l'espècie. O sigui, els peixos carnívors són diferents dels herbívors. També sabem que hi ha peixos que naden tot el temps, però coneixem peixos com els llenguados que estan molt de temps al fons sense moure-se. I això és el que jo me refereixo per comportament adequat. Cadascú fa el que li tocaria de fer. Com podem esbrinar si els peixos estan en una situació òptima de benestar? Fem servir unes mesures que anomenem indicadors de benestar. Hi ha molts indicadors de benestar i de diferents tipus. Per exemple, nosaltres mesurem la qualitat de l'aigua, que estic fent aquí, amb aquestes sondes, per veure quina temperatura estan o la salinitat. I això per què? Perquè un peix d'aigua calenta no pot viure en aigua freda i un peix d'aigua salada no ha de viure en aigua dolça. I així sabem si estan o no ben allotjats. Una altra cosa que fem és mirar fer vídeos. En aquestes càmeres la GoPro té el comportament dels peixos i així podem saber si estan presentant un comportament adequat a l'espècie. I aquí tenim un laboratori on, per exemple, jo puc portar les meves mostres. I de les mostres, per exemple, que jo faig molt són paràmetres de sang dels peixos per veure com estan. Això ho faig en aquesta màquina, que és molt semblant a les que tenim als hospitals, als humans, i així aquí mesurem molt de paràmetres. També, per exemple, a vegades els peixos aquí en aquesta balança o mesuro per veure si han crescut bé. I finalment, si el seu comportament és adequat, el que he explicat que fem amb els vídeos o podem fer-ho d'observació directa. I això és tot per valorar així d'una forma molt completa el benestar animal i en aquest cas el benestar dels peixos.